el partit del grup Cliff Drisdale. Al servei Boris Becker. Encara ho intentava Muster. La pilota possiblement haurà tocat el sostre, tot i que és molt alt. El del Fesquel, l'escenari d'aquestes finals de l'ATP. És 15-0. Havia arribat Muster amb opció de guanyar el punt, com ha corregut l'austríac. Però finalment el punt ha estat per Becker. Aquí col·loca un revés increïble a l'austríac, la deixada de Becker, i Muster hi arriba intentant col·locar la pilota en paral·lel lluny de la base de Becker, però no ha pogut aconseguir el seu objectiu. Jugadors com el Muster, que dona una intensitat inusitada a tots els seus punts. 40-0, perfecte Becker. De 15. El globus de Thomas Muster a sobre de línia, 40-30. Quina diferència, insistim, entre aquest partit i el que hem vist entre Andrés Gómez i Ivan Lendl. Un partit ple d'errades entre el txecoslovac i l'equatorià, i en canvi aquest entre Becker i Muster realment té un nivell molt superior. A la línia! Igual. A la mateixa línia, sí senyor. Del 40-0 hem passat a l'igual. Avantatge Becker. Bob Red, aquí el veiem amb la mà a la galta, l'entrenador de Boris Becker. Joc Becker, dos iguals. Dos punts de servei han donat aquest quart joc el jugador alemany. El primer servei, el seu primer servei més ràpid de Muster, 171 km/h.
bé que havia arrestat Boris Becker. A partir de l'arrestada ja tenia el punt gairebé a la butxaca. Segon servei. Quaranta. Que bé que està pressionant Boris Becker amb l'arrestada. Tres pilotes de trencament de servei pel jugador alemany en aquest cinquè joc del primer set. Dos iguals en el marcador. Segon servei. No està d'acord novament Muster. No prospera l'intent de passing de l'austríac i, per tant, Boris Becker aconsegueix el primer trencament de servei del partit. I, a més, en blanc. El que dèiem de la desconcentració per protestar. Ha enviat Muster un revés clarament a fora. És possible que, si no hagués protestat, s'hagués concentrat més en el punt, no li hagués passat. Molt bé, ara. Thomas Muster, igual. Salvat aquesta pilota de trencament. Drive de Boris Becker, creuadíssim sobre la pujada de Muster. Avantatge per l'alemany. La pilota, la veta, això ha permès Muster col·locar encara millor el seu drive, però Becker com l'ha creuat. Pilota de 6 a 5 per l'alemany. Quin servei de Muster, aprofitant que és esquerrà, com obre angles l'austríac. Igual. Avantatge Muster. Ara el públic ens dona la impressió que protesta per protestar, perquè clarament semblava que l'arrestada de Becker havia anat a fora. La velocitat del seu primer servei, Thomas Muster, ara 183 km per hora. El pilota de 6 a 5 per l'austríac. La salvada Boris Becker. Pujant a la xarxa, voleia primer i esmaixar després. Iguals. D'entrada ha pujat amb l'arrestada ja, Boris Becker.
galeries del Fesshall que presenten ja un immillorable aspecte. Lògicament aquest és el partit estel·lar de la jornada. Ha sorprès totalment amb aquest segon servei tan profund Muster a Becker. Avantatge per l'austríac. Ha tingut dues pilotes de break Boris Becker en aquest 11è joc del primer set i Thomas Muster, segona oportunitat per guanyar aquest joc. Com està restant Becker? Iguals. Tota la intensitat d'aquest primer set que ha estat i és encara molt alta, sembla que s'està concentrant en aquest 11è joc i és que ens acostem a la fi d'aquest primer set. Que fa 50 minuts que ha començat. Avantatge Becker. Tercera oportunitat de trencar el servei de Muster. Iguals. Li han congit una miqueta el braç a Boris Becker en aquesta ocasió. Quina arrestada de l'alemany, avantatge per ell, ja els dèiem que estava arrestant bé Boris Becker. Aquesta és la seva tercera arrestada guanyadora en el que va de partit. Li donen 7 arrestades guanyadores, nosaltres hem comptat 3 tan sols. 3 arrestades guanyadores directes. Iguals. Avantatge Becker. Serà la cinquena oportunitat pel jugador alemany de trencar el servei de Thomas Muster en aquest 11è joc del primer set. 5 igual. Se li en va, se li en va la volea a Muster i per tant el break es consuma. L'enfadament de l'austríac és lògic perquè la volea no és
que fos particularment difícil, però se li ha escapat. I per tant, també el joc i el servei 6-5 per Boris Becker, que ha aconseguit el break en el moment just. Segona vegada que trenca el servei Becker a Muster. Serveis guanyadors, Muster 14 per 10 Becker. Una estadística favorable, doncs, a l'austríac, però ara és Boris Becker qui ho té tot a favor. Té el servei i, per tant, la possibilitat de notar-se aquest primer set. Un primer set llarguíssim, 54 minuts ja fa que ha començat. Ha necessitat 5 pilotes de break l'alemany per aconseguir el trencament que pot ser definitiu. Si bé, si considerem com a precedent el que ha passat en el cinquè joc, en què Becker també ha trencat el servei de Muster, no cal oblidar que Muster ha trencat immediatament després. És clar que ara la situació és diferent. Becker 15 punts des del fons, força més que Muster. Tot i que en teoria la principal arma de Muster ha de ser els cops des del fons. Ace de Becker, 15-0, i Muster, que se'n va mirar on ha botat la pilota, més que mirar, assenyalar on, segons el seu criteri, ha botat aquesta pilota. És el quart ace de l'alemany. 3 l'austríac. Trenta a zero. L'esforç de Muster ha estat inútil. Aquí el tornem a veure. L'esforç i la relliscada de l'austríac. A dos punts, doncs, d'anotar-se el primer set Boris Becker. I amb aquest ace només a un. 40-0, 3 pilotes de set. Cinquè ace, 3 pilotes de set per Boris Becker. Segon servei. Se'n va fora, en blanc, a la primera. Boris Becker s'anota el primer set per 7-5. Més a prop, doncs, de la classificació per les semifinals, el jugador alemany, i més a prop de l'eliminació, Thomas Muster. 3 en porta Thomas Muster. L'austríac al servei en aquest cinquè joc del segon set. Doble falta. 0-15. Segona de Muster, tot just. Igual que Becker. Està malament engaltat el drive. L'austríac, 0-30.
Un nou trencament de servei seria gairebé segur definitiu. Seria un 4-1 amb servei posterior de Becker. Se li ha cantat dolent a Becker? O no? Potser hi ha hagut algun espectador que ha dit out i això ha distret a Becker. Ens ha donat aquesta impressió. No ens ha semblat que fos el jutge de línia qui cantés la pilota dolenta. El Becker ha aturat el joc pensant-se que se li havia cantat dolent aquest cop. Sembla que ha estat clarament bo. Anem a veure què és el que... El més lògic és que se li doni el punt a Muster. Anem a veure. Sembla que es repeteix. Efectivament. La veritat, no acabem d'entendre aquesta decisió. Perquè si és així, com dèiem nosaltres, que el crit ha estat d'un espectador, aleshores qualsevol espectador fent un crit en un moment donat podria fer repetir un punt. Ha tingut sort ara Boris Becker, però en qualsevol cas 0-40 i per tant 3 oportunitats de break pel jugador alemany. Això ens fa l'efecte que està dat i beneït. La restada de l'alemany s'ha perdut, 15-40. Muster dona la impressió que almenys anímicament ja dona el partit per perdut. Ha arriscat moltíssim amb el segon servei l'austríac, li ha sortit bé. Encara una pilota de 4-1 per Boris Becker. Pràcticament n'hi ha tocat la pilota. El break es consuma. 4-1 per Boris Becker en aquest segon set. Això, senyores i senyors, està dat i beneït. Segon servei. També se'n va fora. 15-40. Dues pilotes de partit per Boris Becker. Segon servei. A la jugada de l'alemany i ha perdut aquesta primera oportunitat de guanyar el partit ja en aquest setè joc. 7-5, 5-1, 30-40. Segon servei una altra vegada per Muster.
També la va aprofitat Becker. Iguals. La pressa que tenia l'alemany l'ha traït en aquestes dues oportunitats. Se li escapa a Becker. Avantatge per Thomas Muster. Pilota de 5-2. Segon servei. Arrestada de l'alemany. Iguals. Sensacional. És la vuitena arrestada guanyadora, si no portem malament els comptes, de Boris Becker. Novament pilota de partit per l'alemany. Tercera. Penjat la pilota Becker, iguals. Tres pilotes de partit desaprofitades per l'alemany en aquest segon set. 7-5 i 5-1 i iguals. Avantatge Becker, quarta pilota de partit. Li està costant moltíssim a Becker acabar d'aconseguir el punt definitiu. I això que Muster no entra ni un primer servei en aquest setè joc del segon set. També se li escapa Becker. Igual. No hi ha manera. Avantatge Muster ara. Aquí la volea de l'alemany, que es perd. El sobrebot s'ha convertit en una deixada massa llarga i el joc acaba de la banda de Thomas Muster. Per tant, 5 jocs a 2.